val. En comptes de fer psico a la sala de psico, fem psico al parc. Serà diferent. Jugarem, jugarem altres coses. Vale. Com que estem al parc és més perillós perquè hi ha el carrer, els cotxes, altra gent. Així que heu d'escoltar bé. I no fer el que vulgueu del tot perquè no, aquí no és la sala de psico. És el parc, diferent. D'acord? Hi ha coses que aquí no les podem fer. D'acord? Cantem la cançó. Hi ha motos també, imagina't. Hola, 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 bon dia. Hola, hola, molt bé. Avui aquí som aquests. Si ens mirem els ulls. A veure quin sol. Mira, no veig tant sol. No veus amb tant sol, eh? El sol. El sol ens fa mal els ulls una miqueta, no? A vegades ens fa així. Però ja tinc una sol. Clar, va molt bé la primera estació. Jo també, jo! Doncs ara hem de demanar unes per la calda perquè ens faci sol, el sol a l'estiu. Molt bé, nois! Jo a casa tinc unes ulleres de sol que són unes i són blaves i blanques. Estupendo. Escolteu, escolteu. Vale, ara ja parem. Mireu, com que avui hem de córrer bastant, mirem quanta força tenim als peus. Fem així, mirem. Un, dos, tres, i up, fem. Fa soroll o què? Sí, déu-n'hi-do, no? Sí. Déu-n'hi-do la força que tenim. Sí. Anem a mirar si podem córrer molt. Sí? Vinga, anem cap allà. Una proposta, eh? Que sí, una proposta. A tots, eh? Que sí. La demana aniré molt lluny. Quan vosaltres em digueu stop, em pararé. I us esperaré allà. Vindreu corrent, allà on jo estigui, quan ella estigui allà, vale? Jo me'n vaig lluny. I ja no us puc ni tocar, només us veig. I me'n vaig cada cop més ràpid. I vosaltres ja em direu quan... No, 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 però... Està més lluny. Més lluny, més lluny, Mireia. Ara sí? Sí? No, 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 ja he comptat. Ja he comptat jo, eh? Una! Dues! És que no digui ja no sortim, eh? Tres! Ja! Quina memòria! Poi la bomba. Camins que ara s'esvaeixen. Els peus són grans i es noten molt, però vosaltres no cal que us les veieu. Cada un baixarà com vulgui, d'aquí fins a baix, com quan baixem la rampa, no? Eh? Jo baixo com una croqueta. Però també podem baixar com els gats i els gossos. Jo baixo jo com una lleona. O com una lleona. Tu com un lleó. Com serps. Mireu, us ensenyo com jo baixo fent de croqueta i després vosaltres feu com vulgueu, vale? M'estiro i començo a rodolar. Rodolar. Paula. Croquetes o lleons o tigres?
Per l'Hugo, que també vol. Amb una mà n'hi ha prou, amb una mà n'hi ha prou, i així hi ha les mans per tots. Amb una mà no posis tot el lloc. Mira, tornem a picar, ha d'haver lloc per tot. L'Oriol també necessita un lloc. Mira, aquí hi ha la mà de l'Oriol. Un moment, que la Natàlia no té lloc. Una sola mà, Paula. A veure, és que no cal rondinar tant, eh? Una mà. Hem dit una mà, Guillem, és que tens tot el cos, gira't una mica. Una sola mà. Tu igual, gira't una mica. Només una mà perquè sou molts. A veure, piquem ara amb una sola mà. Parem, a veure.